Molt bon dia. Gràcies per l'assistència en aquesta roda de premsa que hem convocada en relació a la situació que s'ha produït en aquests dies, en aquests darrers dies, en les investigacions que s'estan duent a terme per part de la justícia davant de l'actuació de determinades persones a dins l'Ajuntament de Palma. Per tant, nosaltres no volem més que començar dient que això no és plat de bon gust per aquest grup polític i essencialment per nostre, perquè pensam que una administració pública ha de ser la primera que ha de donar exemple en el conjunt dels ciutadans i no creiem que aquest sigui el en aquest moment. Per tant, el primer que volen fer és donar el nostre recolzament i suport a tots els funcionaris d'aquest Ajuntament de Palma que en la seva conducta honesta continuen i fan funcionar aquesta administració amb un servei cap a un conjunt de ciutadans de Palma. I per tant, saber que aquests professionals íntegres tenen tot el recolzament del nostre grup a davant d'aquesta actuació i a davant del servei que donen en els ciutadans diàriament. Not que tenim altra qüestió fonamental, més que dir que respecte a la justícia té tot el nostre recolzament incondicional. És dir, pensam que l'acció de la justícia ha de ser ara mateix la peça fonamental per poder aclarir tot el que ha succeït en aquest Ajuntament. Hem de tenir una mica de paciència perquè, com vostès saben, la justícia té els seus temps i també té les maneres de poder actuar i totes aquestes investigacions que es duen a fora de les pròpies seus judicials fan de vegades complicat la resolució d'aquests temes amb uns temps prudencials on tots que tenim pressa per veure com quedarà i on quedaran els responsables d'aquesta actuació que s'ha duit a dins l'Ajuntament de Palma, però han de tenir paciència. Sí? Per al nostre recolzament i esperam que l'Ajuntament estigui dispost a donar tots els mitjans que facin falta per a aquesta actuació judicial. Dit això, els vull dir que la posició del nostre partit és una posició, jo crec que, bastant diferent de la que s'està gent dins el propi Ajuntament de Palma. Hi ha un partit que ha estat governant i que resulta en aquests moments el més afectat per aquests casos de corrupció i cada vegada ens està obsequiant en canvis de criteri respecte a la valoració que fa dels propis casos de corrupció. Començant que si era investigat o no era investigat passam a si ara hi ha d'haver mesures que cautelars o no n'hi ha d'haver. I quan ja som investigats i tenim mesures que cautelars, ja no sabem quina qüestió més hem d'esperar perquè les persones posin els seus càrrecs a disposició, se dediquin a la seva defensa i se'n vagin de les institucions i els deixin unes institucions netes perquè puguin dur a terme els serveis i la representació dels ciutadans a dins l'Ajuntament de Palma. Per tant, la nostra posició és clara, és a dir, no podem atendre a còdits ètics que vagin canviant respecte a la conveniència de cadascun i nosaltres no entrarem ni a fer insinuacions ni a insultar, com pareixerà ja que els agrada en els dos partits majoritaris, perquè quan entren s'enfrasquen a dir-se de tot, però en el final els ciutadans no veuen mesures concretes davant d'aquesta qüestió. Nosaltres el que veiem és que aquests discursos rígids i prefabricats que tenen, que pareix que els tenen fets amb motlo, cada vegada que van a una roda de premsa o se dirigeixen a qualcú, diuen exactament igual. Jo crec que ja l'han memoritzat, ja han tingut temps per memoritzar en tots els casos que van sortint, tenen temps per memoritzar tot el que vulguin. I aquest discurs d'estomers no arriba a dur cap solució que se presenti en el conjunt dels ciutadans. Per tant, si el ciutadà vol una solució en aquest problema que ara mateix patim a l'Ajuntament de Palma, patim els que fan feina, els que representen i els ciutadans de la ciutat de Palma, no hi ha una solució que sigui efectiva, més que dir-se si vostè és d'una trama de corrupció, si vostè se'n vol anar, si vostè no se'n va, si vostè és més corrupte, si vostè ha tingut més casos no sé per on a Andalusia, si vostè els ha tingut a Madrid. Això no és una qüestió que sigui lo fonamental que s'està donant a dins d'aquesta administració. I per tant, ja nosaltres volem fixar bé els termes d'aquesta qüestió. Ara hi ha una qüestió judicial que creiem que és important, que s'està duient a terme en la policia local i en l'administració d'aquest Ajuntament, i per tant ara aquí és on s'han de resoldre els assumptors. Mentrestant, nosaltres hem d'estar vigilants per veure quina és la situació del propi Ajuntament. La situació del propi Ajuntament, ha de ser clara, transparent, ha de ser regeneradora de la seva pròpia conducta i la forma d'actuar. I nosaltres pensem que s'han de prendre mesures. I per això, en aquest moment, nosaltres presentarem com a proposició d'urgència en el simple de l'Ajuntament de Palma una mesura ja concreta per la anticorrupció davant d'aquestes coses que se i se fan. I és auditar tot el període que hi ha hagut des de el govern anterior que hi havia en aquest municipi que se va inauditant tot el que és els contractes en les empreses que s'hagin fet. Per tant, hem de veure si hem de comprovar, si s'ajusten a la sa legalitat, per a ja sé que el que va sortint no està ajustat a la legalitat, i nosaltres el que volem és que quedi clar, que se faci una auditoria de tot el que s'ha fet en aquest Ajuntament, a l'anterior legislatura. Pensant que aquí, lluny d'haver de, de dir si tu has fet o has deixat de fer, posam una mesura damunt la taula, aquesta mesura esperam que tingui el recolzament de tots els grups, faltaria més, haurien d'arribar ara que anàvem a el ple i no hi hagués recolzament davant d'una posició que doni transparència i doni un punt d'inflexió en els ciutadans de Palma perquè vegin que des d'aquesta administració se posen mesures damunt la taula al marge de fer públics els contractes, com se comencen a fer ara, i se posen publicitant a les pàgines del nostre Ajuntament, i se posen mesures concretes per veure que aquesta situació no es pot donar una altra vegada. Volem veure que en tot el que va sortint ara, i veiem ara denúncies fins i tot que podrien tenir qualque cosa de veure en el comportament que s'ha duit a terme a dins el propi Ajuntament de Palma, dient uns que davant dels informes que feien els polítics no feien cases en els informes i treien les contratacions i anàvem fent coses i després acabàvem tots en el jutjat hem de començar a veure i hem de tenir com a costum, i sobretot la gent que està en representació política dins l'Ajuntament de Palma, que els tècnics estan per unes qüestions essencials, de feina, de donar recolzament en el poder polític perquè se complesqui la llei, perquè se duguin a terme tot, tal i com s'ha legislat. Les llei se poden canviar, però hi ha un mecanismes també per canviar-les. No podem fer el que ens dona la gana quan estem en una administració pública per més er o fer de dur un mandat dels ciutadans, perquè els ciutadans no ens comanden que venguem aquí a fer qüestions ni contractes irregulars. Ens demanen que els representem, ens demanen una gestió neta i ens demanen que solventem els seus problemes i no els creem tots els problemes que hi ha avui en dia a dins d'aquesta administració de l'Ajuntament de Palma. Per tant, hem de recuperar aquesta vocació de servei que han de tenir els polítics a davant els ciutadans. Ells ens donen un mandat, nosaltres hem de complir en el que ens han demandat els ciutadans. No entrarem en aquesta política d'estomers, posarem mesures, i aquesta és la primera. Per aventura n'haurem d'anar traient més, però no ens donarà els pols a dir-li en els que s'hagi infringit la llei que se'n vagi. No fa falta insultar ningú, no fa falta faltar el respecte a ningú, però el que no hem de fer és enganar la gent. I a la gent se li han de dir les coses i les coses s'han de dur a terme tal com s'han establert a les lleis que ara ens regulen a tots. Per tant, aquí tenen vostres que nosaltres, lluny d'entrar en aquesta altra confrontació, si vols guarda, si vols te protegeix, si vols te diu, si vols deixa d'anar, i per parer ja sempre estem en el mateix, i en el final, on es mesura? On se posa el punt que acabi aquesta situació? Quin és el punt d'inflexió que han de tenir els ciutadans per dir no miri, a partir d'ara això no tornarà a succeir i hi posem mesures. Això és el que trobem a faltar. I nosaltres no governem, nosaltres farem una proposició, però els qui governen venen a tenir la responsabilitat major a dur a terme aquesta neteja de les institucions que estem en el mandat representatiu del ciutadà de Palma. Poca cosa més he dit los sinó que nosaltres hem en el prou simple farem la defensa. Jo espero que tingui el recolzament de tots els grups que hi ha dins d'aquest Ajuntament, perquè crec, crec, que tots els que estan en aquest Ajuntament el que volen és que se reformi, quedi netejada la imatge d'aquest Ajuntament i puguin donar la cara davant els ciutadans de Palma dient això no és una festa, aquí no venim a dur monó no fresc, sinó que venim a donar un servei, venim a gestionar els dobbers públics i venim a donar la cara davant del conjunt dels ciutadans en la nostra conducta i en la cara ben alta. Gràcies.